Doncs l'ajuda i el tractament per deixar de fumar s'ofereix des de l'atenció primària al CAP i també des dels hospitals, les oficines de farmàcia, també des del 061 Sanitat Respon, que és una línia telefònica. Al voltant de 50.000 persones a l'any deixen de fumar a Catalunya és gràcies a tots aquests professionals. És veritat que l'atenció primària té un paper cabdal, perquè és el primer nivell assistencial, perquè és on tenen la confiança de la població que tenen i a més és on consulten més persones que fumen i ho faran al llarg de la seva vida. Deixar de fumar és un procés i aleshores les ajudes que es fan des de l'atenció primària és des de que no estàs decidit, una persona no decidida, fins que està decidida a deixar de fumar. Es fan intervencions breus, oportunistes, que és qualsevol visita o consulta que acudeix la persona al centre de primària, se'ls oferta un consell sobre els beneficis que tindran si deixen de fumar i una oferta d'ajuda per deixar de fumar. Després estan les ajudes que es diuen per les persones que ja estan decidides, que es diuen intensives, que és major intensitat, visites programades i també es pacta seguiments amb el pacient i el professional. Aquestes podran ser de tipus individual i també hi ha alguns centres que fan visites grupals. I també des del centre d'atenció primària es fan activitats comunitàries. Aquestes es fan de molts tipus i en el nostre cas la setmana que ve es farà la campanya de la Setmana Sense Fum, que és sempre al voltant del dia 31 de maig, el Dia Mundial Sense Tabac. Una bona preparació i l'ajuda d'un professional està comprovat que augmenta considerablement la possibilitat d'èxit tant per deixar de fumar com per mantenir-te sense fumar. El tabaquisme és la primera causa de malalties i de mortalitat al nostre país. A Catalunya, del total de morts, el 15,5% són atribuïbles al tabaquisme, que això representa una mort cada hora. Però, per un altre costat, la intervenció en tabaquisme és la més cost-efectiva, és a dir, que té majors beneficis amb menors costos. Per un costat, reduiríem la incidència de les 5 malalties que tenen la major despesa sanitària, que són la MPOC, la malaltia coronària, malaltia cerebrovascular, l'asma i el càncer de pulmó. I per un altre costat, reduiríem, el que deies d'estalvis en diners, reduiríem els costos globals que suposen a Catalunya el tabaquisme, que són per sobre de 1.000 milions d'euros. Això comptant els costos directes sanitaris més els costos de la baixada de productivitat. Les mesures que tenen provada efectivitat i que a més estan molt ben acceptades per la població en general, ja que hem fet moltes enquestes i la gent les valora com positives, seria l'augment del preu, igualar també a més el tabac de picadura, els impostos. La segona seria augmentar i ampliar els espais sense fum, per exemple en els vehicles privats, on ja tenen antecedents de moltes regulacions protectores de la salut. La tercera seria controlar les estratègies de la publicitat encoberta, també tenint en compte els nous mitjans de comunicació, com poden ser les sèries, els youtubers, els influencers. Després la quarta seria les mesures reguladores de la venda del tabac en els joves. Hauríem d'intentar que la venda només fos en els estancs, tant del tabac convencional com de les altres formes de fumar, que són les cigarretes electròniques, les pipes d'aigua, totes aquestes formes de fumar que estarien prohibides en els menors. Després seria el desenvolupar campanyes tant de tabaquisme actiu com passiu, que haurien de ser similars a les que hi ha del trànsit, l'accessibilitat als tractaments de la població general en el sistema sanitari públic i l'empaquetat neutre. La combinació de totes aquestes mesures reduiria considerablement l'epidèmia de tabaquisme. I si em diguessis que escollís les 3 que jo prioritzaria, serien les que tenen més incidència en els joves, sobretot en el seu inici, que seria l'augment del preu, ampliar espais sense fum i regular la venda només als estancs, tant del tabac convencional com de les altres formes de fumar.